any... Bona collita, bon vi. Perquè segon any de passar... Però les teves amigues no tenen tants diners ni són de casa bona com tu. Vols deixar de parlar d'aquesta manera? Que la gent sigui pobra no vol dir que no siguin bons. No us sembla, eh? I porto el vestit tan arrugat perquè vinc de banyar-me de la bovera. De la bovera, eh? Déu meu, quina desgràcia. I amb qui has anat? Amb en Joan de Cal Bonifaci. Sou de Moià? Aquí posaré tots els remeis als vostres mals, mestressa. Què és aquesta porqueria? Potser. Si voleu disfrutar